Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment per conèixer la previsió meteorològica amb la nostra companya Alba Mor. Alba, s'ha acabat ja l'episodi de pluja d'estos últims dies, continuarà explicant-nos. La pluja s'ha acabat, sí que és veritat que aquesta tarda encara podrien haver-hi alguns llamps per Rasquera, Benissanet, Garcia també, però en tot cas res a veure el que ens vam trobar aquesta setmana farà un o dos dies. Imatges d'aquest matí que ens fa arribar Agustí, descarrega aquests núvols, aquesta cella que hi ha damunt dels ports. Temperatures d'aquest matí, temperatures encara les màximes baixes respecte a aquests últims dies. Continuem amb aquest ambient suau. Al sud de les Terres de l'Ebre és on fa més, on ha fet més calor aquest matí, amb una màxima al Canà de 26 graus i mig. També a la Ribera d'Ebre, a Vinebre, n'ha assolit els 26 graus de màxima, al Dover 24 i mig, i a Batea 22 graus de màxima, tot plegat amb unes mínimes que menys la d'Alcana són les que haurien d'haver-hi per aquesta època i que ens porten un ambient més fresc. De cara a demà, deixem enrere aquest episodi de pluges, tindrem un dia assolellat, això sí, amb vent de mestral, que serà moderat amb cops forts, sobretot al sud de les Terres de l'Ebre, la comarca del Montsià, això sí, de cara a la tarda, aquest vent moderat se n'anirà cap a més fluix i no farà tant de vent. Pel que fa a temperatures, les mínimes s'estabilitzen, seran més o menys, seguim amb la línia d'aquests darrers dies, i per contra les màximes sí que pujaran lleugerament 2-3 graus. Com podem veure, a la Ribera d'Ebre, aquestes màximes que veiem fa una setmana de 39 o 40 graus, demà s'esperen que no passin dels 31 graus, i també força més baixes que les darrers dies, les màximes a la Terra Alta, com per exemple a Horta de Sant Joan, que s'esperen 29 graus de màxima, amb unes mínimes que en la major part de totes les Terres de l'Ebre no arribaran als 20 graus. Quin serà el temps per aquest cap de setmana? Doncs almenys a Gandesa, cel assolellat, almenys fins a principis de setmana, i ja ho veu, Sílvia, amb aquestes temperatures 33-34 graus, que bueno, farà calor, però no la calor que teníem fa uns dies, que a Gandesa van arribar a 37-38 graus de màxima. És pront per dir que s'acaba l'estiu, però almenys menys temperatures més baixes, no? Sí, és aviat. El que sí que en un principi no s'esperen són les onades de calor que hem deixat els dies enrere. Farà calor, però no tanta. No arribarem als 42 graus que hi ha un altre dia de Vinebre. No arribarem. Exacte. Tampoc fa falta, tanta calor. Moltes gràcies, Alba. Tornem demà i coneixem la previsió ja del cap de setmana.